Iniciem la visita virtual a un habitatge de 3 habitacions a través del seu ampli saló-menjador amb cuina integrada. Un espai obert i molt lluminós que té accés directe a una espaiosa i assolellada terrassa on relaxar-se i gaudir de les vistes. Aquest espai exterior és ideal per crear una àrea d'entreteniment, un jardí urbà o simplement un lloc per desconnectar i recarregar energies. Els tons suaus de les parets, combinats amb l'elegant paviment del parquet laminat, creen una atmosfera càlida i acollidora. La cuina, ubicada estratègicament al costat del saló, està equipada amb els electrodomèstics més moderns d'acer inoxidable i una generosa quantitat d'espai d'emmagatzematge. Els acabats d'alta gamma i la disposició funcional dels seus elements fan que aquesta cuina sigui el lloc perfecte per estimular la creativitat culinària. Moderna instal·lació de videoporter amb mans lliures que podrà atendre des del mòbil, sigui o no a casa, per estar sempre present. Mitjançant un ampli passadís accedim a la primera habitació individual, una estada espaiosa i molt lluminosa que li ofereix gran flexibilitat per ser utilitzada com a dormitori addicional, zona de despatx o un espai per als seus hobbies. A més, aquesta habitació disposa d'un ampli armari, tipus closet, amb molt d'espai disponible. Instal·lació de preses de xarxa Ethernet a totes les estances per gaudir d'internet de forma més ràpida i segura. A continuació visitem la segona habitació individual, que en aquest cas la presentem ambientada com a dormitori infantil, encara que pot tenir qualsevol ús gràcies a la seva lluminositat i funcionalitat. Cal destacar que les persianes motoritzades de tot l'habitatge poden ser controlades a distància mitjançant una aplicació amb el telèfon intel·ligent, des del qual podreu programar l'accionament conjunt de les persianes de tota la vivenda. L'habitació principal, tipus suite, és un oasi de tranquil·litat. Compta amb espai suficient per un llit de mides grans i una àrea de descans, a més de 2 armaris de grans dimensions. Un bany privat complementa i afegeix un toc de luxe al conjunt. Aquest bany està realitzat amb acabats i materials elegants i harmoniosos. L'habitatge disposa d'un avançat sistema de climatització, fred i calor a totes les seves estades per conductes i aigua calenta sanitària mitjançant aerotèrmia alimentada per una placa solar per a ús exclusiu, fet que confereix al seu habitatge la millor qualificació energètica, garantint un major estàndard de sostenibilitat. Un segon lavabo, equipat amb un pràctic plat de dutxa, ens ofereix un espai destinat a la zona de la rentadora i la secadora, i molts més detalls de qualitat per una promoció exclusiva i singular amb habitatges amplis i moderns, construït amb els millors materials i acabats, dissenyats per gaudir de la millor qualitat de vida en un entorn de somni al costat del mar. T'ho perdràs? Contacta amb nosaltres per conèixer més. Et sorprendrà. Improving your quality of life.